Com descarregar i instal·lar l'IDCAT certificat. Un cop validada la teva identitat en una de les entitats de registre IDCAT, rebràs un correu amb les instruccions per a descarregar i instal·lar el certificat. L'IDCAT certificat només el pots descarregar una vegada. Cal que recordis el codi personal que només tu coneixes i el codi de descàrrega que trobaràs al correu electrònic. Guarda aquests codis, et serviran sempre que vulguis instal·lar el certificat ja descarregat. Prem l'enllaç Descarregar del correu electrònic. Introdueix les dades del formulari i prem Cercar. Les dades han de ser exactament les que vas indicar quan vas sol·licitar el certificat. Confirma que totes les dades són correctes. Prem Descarregar i no tanquis el navegador ni facis enrere fins que finalitzi la descàrrega. Tingues paciència. Si s'interromp la descàrrega, hauràs de tornar a sol·licitar el certificat. L'arxiu es desharà a la carpeta de descàrregues del teu navegador. Obre l'arxiu i segueix a l'assistent d'instal·lació. Prem Següent. Al camp Contrasenya introdueix el codi de descàrrega que apareix al correu electrònic que has rebut i selecciona l'opció Marcar aquesta clau com a exportable. Prem Següent. Prem Finalitzar per completar la instal·lació. Enhorabona! Ja pots començar a fer servir el teu IDCAT certificat.